Hola, benvinguts a Graduats, a aquest cicle de xerrades que fem amb els nostres exalumnes. És un espai on compartim experiències de vida que van iniciar-se en un lloc comú, a l'Escola i Conservatori Municipal de Música Mestre Montserrat de Vilanova i la Geltrú. Esperem doncs, que aquestes xerrades doncs, siguin del vostre interès. I avui està pregravat, ja veieu que no ho gravem des de la meva aula, sinó que estem a la biblioteca del centre, així que no podeu interactuar amb nosaltres en directe, però sí que podreu deixar algun comentari en la seva emissió en diferit. No m'allargo més, avui tindrem el plaer de parlar, de xerrar, no amb una persona, sinó amb dues, amb les dues germanes Giral, la Núria i l'Anna. Hola, què tal? Com esteu, noies? Hola. Molt bé. On us enganxo? Jo a casa. Arribes. Vale. Molt bé, perfecte. Jo també a casa, però a Girona. A Girona. I allò, sí. Posem les coses a lloc. Allò, Núria, què fas a Girona? Doncs... Fa 8 anys vaig començar la carrera aquí i res, he anat enllaçant cosetes i ara doncs, he estat aquests 8 anys vivint per aquí. Molt bé. Què estàs estudiant? Vaig fer Biologia i Biotecnologia, després d'això un màster i ara aquest any, de fet, he començat un doctorat. Fantàstic. Uns anys més per aquí. Molt bé, molt bé. Estupendo. I tu, Anna, allò segueixes vivint aquí a Ribes? Sí, bueno, he fet una mica de voltes jo, però ara estic a Ribes. Tots en fem, eh? O sigui sí, no. Una mica. Sí, jo vaig estudiar farmàcia. També vaig estar un temps vivint a Barcelona durant la carrera. Després vaig acabar la carrera, vaig estar treballant, després vaig fer un màster i després del màster me'n vaig anar a voltar pel sud-est asiàtic. Ah! Sí. Molt bé. Sí. I res, llavors des de... És petit el sud-est asiàtic. No, que va. Massa gran, bueno, no, massa gran no, però hi ha moltes coses, masses coses per veure. I llavors, doncs, això, des de l'any passat o així, doncs, que vaig tornar i de moment doncs, segueixo a Ribes. Molt bé, fantàstic. Anem a recordar una miqueta el vostre pas per al centre. Vosaltres ja veu entrar quan el centre estava aquí a l'escorxador, no? Allò de no veu passar per al centre de la passada de la vila, o sigui, no. Ja veu venir aquí directament. Què recordeu dels primers anys? Del centre. Dic jo? Sí. Jo me'n recordo, vull dir, és que tinc molt la imatge i tinc, vull dir, clar, al final era cada dia era com una segona escola per mi, perquè era sempre sortir de l'escola i anar cada tarda al conservatori i, bueno, jo la veritat és que estava superbé perquè era... Bueno, hi era una rutina, no? I clar, passava tota la tarda allà, però a part de classes pues, també pues, compartia... les estones entre mig amb els companys de classe i bueno, la veritat és que molt bé. Mm-hmm. Sí, clar. Però és alguna classe especial, allò d'això, allò, quin records en guardes de la part inicial, eh? Allò de quan eres més petita. De la part inicial. Bueno, sí que recordo que, com que jo sempre he sigut baixeta, doncs sempre recordo que mai arribava als pedals del piano. Vull dir que sempre m'havien de baixar cada vegada el... Perquè, jo què sé, les audicions d'això és que sempre s'havia de parar i baixar-me. Això ho recordo de més petita. Sí. I, bueno, clar, és que fa molts anys. Així com a record marcat, bueno, i l'aula de piano, doncs que era com la... I també que... Explico una anècdota ara, allò, la Neus Quas va demanat allò... Estic de secretari acadèmic en el centre i m'ha demanat... Vale. A una aula per una audició. Llavors m'adjunta material que necessita i llavors hi havia una cosa com reposa peus. Sí. Que, des del punt de vista d'un flautista, allò de què dimonis deu ser un reposa peus? Allò, això. I jo li he preguntat, Nius, què és això del reposa peus? No, és pels alumnes que són molt baixets, que posin els peus allà. Perquè no els hi quedi les cames penjant. I jo, vale, és que desconeixement absolut. O sigui, és allò, per reposar els peus. Sí, jo no sé si el vaig arribar a fer servir,
Perquè jo sí que recordo que els meus peus penjaven. Vull dir, no arribava. No, però la neu se'n fa servir de repòs a peus. I sí, allò de, sí, sí. Sembla allò... Sembla el taburet aquell de qui neteja allò, d'aquell sí, ofici de sabates. Twist, de llustrar-te les sabates. Sí. Per això, però està, és curiós. I tu, Núria, què recordes? Dels... Jo ara estava pensant que, clar, el primer any vaig fer la roda d'instruments, que va ser bastant divertit, perquè era això, que anaves canviant, i recordo que vaig fer el violí, que després em vaig quedar amb el violí, però vaig fer també flauta travessera i tenora. Val. També, bueno... molt diferent, eh? Sí. Però recordo que em va agradar molt, perquè és això, doncs, anaves veient bueno, diferents coses. I també recordo molt les classes de la Gina, al principi, que jugava molt, mentre, bueno, molt divertides. Sí, sí. Molt bé. Fantàstic. Totes dues veu fer el pas de grau i llavors us veu plantar els ensenyaments de conservatori, que suposo que és això, Anna, que deies que... la càrrega lectiva i a passar-t'hi sí. moltes hores i que esdevingués la segona casa, que quasi bé, sí. perquè la càrrega, evidentment, amb hores i a nivell d'estudi, doncs és potent el que se'n diu ara el grau professional, no? Suposo que no sé, suposo que moltes hores en els books intentant buscar algun piano que quedés lliure, alguna sala que quedés lliure per poder, entre classes i classes, poder fer alguna escala o practicar allò que no acabava de sortir. No? Sí, sí. A més, nosaltres, això, som de Ribes i ens havíem de portar amb cotxe amunt i avall els pares. Clar. I, clar, ens havíem de combinar també entre les dues. I hi havia moltes hores que havies d'esperar que l'altre acabés, llavors encara més passava allà hores. Jo per això ho recordo també, sobretot, perquè al final era, clar, sortir de Ribes i anar allà i ja potser passar això de la tarda. I si no coincidíem amb horaris o el que fos, doncs, pues, bueno, això, o estar allà a la biblioteca o amb un buc o el que fos. Sí, de portar la motxilla amb el berenar i tot això, i ja tot allò de l'escola per poder anar fent, no? Per poder anar fent. Sí, sí. Fantàstic. Jo, de la vostra etapa d'estudiants, la veritat és que, i vosaltres ho sabeu bé, m'he estat allò com intentant buscar imatges de la vostra època, n'he trobat molt poques. N'he trobat molt poques, em sap greu, eh? Però aquí en trobo una de les... d'una cosa que em van dir les jornades de música antiga. Sí, sí, sí. Tot això, t'he vist per aquí, tot això. I després, Anna, només he trobat en un fragment del vídeo del Lip Dab, Vilanova se la ve, ets aquesta, la segona, començant per la dreta, em sembla. Sí. Llavors, si sembla bé, allò de... També he vist algun vídeo, llavors tu, Núria, he trobat aquest d'aquí, que això és la presentació, el concert de presentació de l'Orquestra Simfònica. Aquí la que aleshores era la regidora Marijó Riba, amb el que aleshores era el director, l'Emili Serrano, presentant la nova orquestra i com a prèvia d'aquesta orquestra, un quartet de violins. I hi havia aquí el quartet Ribicorp. Sona bé, eh? Sona bé, la veritat. Sona bé, sona bé. I evidentment, el meravellós Lip Dab, la idea del Jordi Paulí de fer un Lip Dab aleshores en el centre, perquè era allò que estava com de moda, que tothom havia de fer un Lip Dab i tot això, i com a teràpia de grup. A veure si podem veure els pianistes. Ara a l'esquerra. Aquí.
diria que la composició era d'en Paulí i bé, jo tocava ell el saxo i tot això i estava bé. I em sé que els títols de crèdits hi havia una bossa nova del Víctor, del professor de guitarra. Vale. Sí, sí. Doncs mira, jo al final hem pogut trobar alguna coseta. Sí, em comprometo, Anna, allò, a veure si allò, em puc trobar més coses, a algun lloc que se surti. No? Espero que sí. Sí, no, jo buscaré també. Val, i aleshores acabeu el grau professional, les dues, i llavors suposo que és aquell moment de i ara què faig amb la música, quin és el... allò, fins a on vull seguir lligada amb la música, sí. I suposo que ho genera aquell dubte que se'ns ha generat a tots, eh? Tots hem passat pel mateix. Quina va ser la decisió? Com veu viure aquest moment de decisió d'una cosa o l'altra? O allò... En quina proporció volíeu decidir seguir mantenint contacte amb la música o no? A mi em va passar una cosa que suposo que també li va passar a altra gent, i és que com que havia estat tan intens al final de grau, diguéssim, al final del conservatori, que se'm va juntar amb la selecció, com en tothom en general, suposo. Però jo vaig acabar una mica... Ho disfrutava, però estava com necessitava un peron amb la música. I al final és això el que vaig fer, vaig tirar més cap a les ciències i em vaig desvincular una mica d'això. Sí. Ara sí que és veritat que uns anys més tard, vull dir, sí que segueixo tocant i ho disfruto moltíssim, però res a nivell professional, com amb la intensitat que havia portat abans. Aquesta sensació que dieu d'acabar els estudis professionals o el nivell mig o el grau professional amb aquesta, no sé si dir-ho angoixa, però que no ho estàs vivint correctament perquè estàs allò saturada d'informació i de formació, passa molt, passa a tothom i és una sensació recurrent. És una sensació recurrent i és molt habitual. I tu, Anna? Jo, sempre havia tingut com una mica el dilema perquè, a mi sempre m'han agradat moltes coses i tampoc no sabia què em volia dedicar. Però sí que és veritat que és això de que, que suposo que és normal, no?, i que ja passa, que quan fas una cosa com per obligació i que, jo què sé, els últims anys, amb el piano, que havia d'estudiar no sé quantes hores i estar allà a tope i, que no podies sortir d'allà fins que no et surti, jo què sé. Saps? Al final, clar, com que ho fas per obligació i com amb una pressió i això, no ho disfrutes tant. No. Llavors era com... O sigui, sí, però clar, és el fet de fer-ho quan tu vols, no? Però clar, com que ja és la pressió i has d'arribar i això, no ho disfrutes tant. Llavors després, quan estava potser a la carrera, sí que de fet jo pensava, jolín, no sé si hagués hagut de dedicar-me a la música i seria molt més feliç, perquè jo després, jo ho he fet servir molt com a recurs de, això, estar agobiada amb la carrera o amb el que sigui, amb exàmens, i jo a l'època d'exàmens és quan toco més, quan tocava més. Perquè era la meva manera de desfogar-me i dir que és que, jolín, és que a mi això em fa feliç, és que, i és una manera que tenia com d'expressar-me i de, no?, sí, de desfogar-me. I això, sí que vaig tenir sempre el dilema, clar, sempre era com que... també la idea aquesta o la pressió que... que tampoc no hi havia com més camí abans poder de que, havies de fer una carrera sí o sí. No? Llavors, clar, jo em vaig arribar a plantejar de dir... Clar, ho faig una carrera de ciències, que és el que sempre m'ha agradat i això, i tenia clar que volia fer alguna cosa pel tema de salut. O, clar, la música ja era anar a l'ESMUC, llavors jo ho veia com molt complicat per entrar, perquè, clar, també de pianistes, també n'hi ha molts. No sé, ho veia com més difícil de probabilitats d'entrar i que també has de destacar molt i, ho vaig veure més complicat i vaig anar seguint també el camí al final una mica, d'anar fent. Però sempre he intentat no deslligar-me de la música perquè a mi és una cosa que, sempre m'ha agradat i ho he intentat. Que després, m'ha sabut greu perquè sempre ho he trobat a faltar. Però, clar, també és difícil combinar
les dues coses a, si vols, bueno, a certs nivells, però és complicat, clar. Sí, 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 s'entén a la perfecció. De la, del que heu après durant el, la vostra formació acadèmica, o sigui, la relació amb la música, ja, ja he vist que vosaltres allò seguiu mantenint contacte amb la música, toqueu quan us ve de gust, allò de tot això, per desconnectar, per treure's l'estrès, com una opció de... És el meu moment de pilates, no? És el moment de conèixer, de queixar, allò de tal i qual. Això, i això, això és fantàstic, no? De l'aprenentatge acadèmic arreglat del conservatori, de la manera de treballar d'un conservatori i uns estudis oficials, que és els que es cursen aquí en la part de conservatori, la manera de treballar l'heu pogut aplicar a la vostra vida professional, allò a la vostra, o a la vostra vida acadèmica? Us ha servit la manera de treballar que es fa amb la música per altres facetes acadèmiques o professionals que hagueu tingut? Jo penso que, o sigui, a nivell d'organització, de gestió del temps, per exemple, a mi sí que m'ha servit, perquè és això, no? Al final estàs fent moltes coses i les havies d'anar fent totes, llavors organitzar-te molt, molt el temps i optimitzar-lo, diguéssim. Sí. En aquest sentit, sí, sí. A mi crec que m'ha ajudat en altres aspectes de la vida. Sí, val, val. I tu, Anna? Jo crec que realment, o sigui, la disciplina, sobretot, i la constància, i el, és això, és que al final, o sigui, jo a vegades ho penso i dic, hòstia, és que no sé com ho feia. Perquè ja et dic, o sigui, hi havia vegades que jo me'n recordo arribar a les... Bueno, o plegàvem a les 10 de la nit i jo sé que em posava a estudiar per l'institut a les 11 de la nit. I ho feia tot. També me'n recordo el Joan, el meu professor, que em deia, com més coses fas, més coses fas. I és veritat, perquè o sigui, al final no sé com arribàvem a tot. Però sí, sí, o sigui, la disciplina, el tema de pues, fer audicions... que també, doncs, bueno, jo sempre he sigut molt nerviosa i doncs, patia els nervis. Home, tot això jo crec que sí, que ajuda molt i des de petita ja doncs, això, agafes una disciplina i un, bueno, un compromís també, no, que acadèmicament que jo crec que sí, que vamos, molt, jo crec que sí que ajuda molt. Molt bé, fantàstic. Us proposo, allò faig un breu parèntesi, un breu incís, només per presentar o per recordar a la gent que estem en el nostre centre d'interès d'enguany, es diu La música i la poesia, o Música i poesia. Sí? Són, ja sabeu que són dues disciplines artístiques, una amb sons i l'altra amb paraules, doncs que amb dues descriuen emocions, situacions, imatges, etc. I enguany ens hem proposat des del centre tot jugar amb aquest binomi allò entre la música i la poesia. Vosaltres no ho sabeu, però us acabo de fer una trampa i ara, Anna, en el teu WhatsApp, vale, rebràs un poema. Vale. Sí, poema amb dues parts. Ben diferenciades. Sí. El poema es diu Nadal i és de Joan Salvat Papaseit. Sí. Vale. M'agradaria que li enviessis aquest poema doncs, a la Núria, perquè a la Núria no tinc el teu telèfon, o sigui que ho puc entre vosaltres. Sí. Teniu aquest poema, un poema de Nadal. Allò, m'avanço una miqueta, m'avanço un mes, quasi bé, doncs, un mes i pico. I el que m'agradaria és que la primera part doncs, la llegís algú i que l'altra part la llegís el 4. És relativament senzill tot això, però el que farem és jugar amb aquest binomi de poesia i música. Llavors el que faré és posar una música de fons que no s'hi digui en absolut al text. Vale. Val? Per exemple, aquesta música de... Vale. Hòstia, vale. No s'hi diu en absolut. No. Vale. Val? El caràcter, a més, el poema aquest és com molt sentit. Molt sentit. Val? Aleshores, anem a jugar una miqueta. Núria, vols començar i després sí. Tu agafes la part, Anna? Vale. Així.
anem a jugar amb la música i la poesia, amb aquest recitat que la Núria i l'Anna Giralt doncs, faran de Nadal de Joan Salvà-Passeig, que enguany estem en any Salvà-Passeig, segur que li faria molta il·lusió que féssim aquest festival. Així que us deixo, jo me'n vaig un momentet. No. Sento el fred de la nit i la simbomba fosca, així el grup d'homes joves que ara passa cantant. Sento el carro, dels apis, de l'empedrat recolza i els altres qui l'avancen tots d'adreça. El mercat, els de casa a la cuina a prop del braser que crema amb el gas tot encès, han enllestit el gall. Ara esguardo la lluna que m'apar lluna plena i ells recullen les plomes. I ja enyoren demà. Demà posats a taula oblidarem els pobres, tan pobres com som, Jesús ja serà nat. Ens mirarà un moment a l'hora de les postres i després de mirar-nos arrencarà a plorar. Fantàstic! És que inconscientment volia seguir la música, però clar, ho puc. És estrany. Aleshores, us proposo un segon experiment, que és que ara us canvio la música. Ara us canvio la música, val? I per tant, no serà aquesta, això, jo què sé, serà una música, sabeu les músiques d'aquelles d'imatge corporativa, teletienda i tot això? Sí. Per exemple, aquesta. Val? Jo de com si fos una empresa, biologia, biotecnologia, doncs ara amb un gent amb bates blanques visitant el laboratori i dient que està a punt de salvar la gent de la malària. Doncs, això. Té aquesta música i vull que torneu a recitar Nadal de Joan Salvà-Passeig amb el mateix text, no hi ha cap canvi, sí? Tot això, però així veurem totes les diferències entre el condicionament d'una música i de l'altra. Me'n vaig i Nadal de Joan Salvà-Passeig amb una música corporativa. Sento el fred de la nit i la simbomba fosca. Així els grups d'homes joves que ara passa cantant. Sento el carro dels apis, que l'empedrat recolza i els altres qui l'avancen tots d'adreça, al mercat. Els de casa a la cuina prop del braser, que crema amb el gas tot encès, han enllestit el gall. Ara esguardo la lluna que me part lluna plena i ells recullen les plomes. I ja enyoren demà. Demà posats de taula oblidarem els pobres i tan pobres que som, Jesús ja serà nat. Ens mirarà un moment a l'hora de les postres i després de mirar-nos arrencarà a plorar. Fantàstic. Jo donaria calés a aquesta empresa, segur. Molt bé. Fantàstic. Us heu sentit diferents amb una música i amb l'altra? Sí. Era molt... Sí, no sé, és complicat. Sí, no, i a més allò del text... Clar, és el poema és molt sentit, saps? Allò de... Fa fred i allò de... I miren el nen i el nen què fa? Arrenca a plorar. Clar, plorant... Allò és dur, és molt dur, sí. Aquest text. Molt bé, germana Giralt, moltes gràcies per acompanyar-nos a Graduats. Un plaer tornar-vos a veure i tornar a parlar amb vosaltres. El centre el teniu obert pel que faci falta i veniu quan vulgueu i feu una visita. Ja passarem. Sí, home. Molt bé, doncs res, una abraçada ben forta. Cuideu-vos molt. Que vagi bé. Adéu.